I darreres compres també per al menjar de Nadal. Una setmana després hem tornat al mercat de l'Olivar de Palma per comprovar si han pujat els preus dels aliments més demandats respecte de dissabte passat. Laura Sánchez, hi ha molta diferència. Sí que ha pujat inclús... Sí que ha pujat inclús, s'ha duplicat. Dissabte passat veiem la gamba a 24 i 38 euros. Avui la tenen a 54, 68 i 75 euros al quilo. També la sípia, que costava 14 euros, avui ja costa 24 euros. És el que sol passar normalment dies abans de Nadal i enguany. A més, com que hi ha hagut temporal marítim, el preu del peix i el marisc s'ha encarit. Precisament aquesta és la raó per la que ens diuen els passaters que molta gent avui s'ha atracat de l'Olivar per venir a fer ja les darreres compres. No volen esperar a dimarts, tenen por que el temporal continuï i llavors sí que el peix i el marisc s'encareixi encara més. Tot això ens confirmen que dimarts aquest mercat romandrà obert i es podran seguir comprant com normalment. I a més de les peixateries, avui també molta feina i molta gent a les carnisseries. Preparaven ja, farcien els galets amb la carn per fer les sopes i preparaven les porcelles i sindiot, que enguany també una setmana després és més tard. Sopa rellena, porcella, endiot, pollastre farcit, de tot. De tot, demanen de tot, però principalment això. El que ha pujat més és que la massa sipi. La sipi està de 8 i pico i estava 14, una cosa així. El que demà... Jo ho tenc a 24,80 i el sol tenir a de 8, de 9, de 7, però és fresc, no és congelat. Pero es así, pero cada año pasa igual. Es que cada año, aunque te pase igual, siempre te quejas. Pero es así, si el mar está mal, no pueden pescar, pescan menos, las criaturas no tienen más remedio que hacerlo de esta manera.